pròrroga de 3 mesos per poder estudiar millor el que portem a aquest ple i, atenció, fer possible el punt número 2, l'audiència pública. A veure, hem avançat en aquest tema i si és important les audiències amb el tema del tren d'alta velocitat i ha permès que la ciutadania tingués un paper important en aquestes qüestions, home, estaria bé que sobre el tema de l'aigua féssim una audiència pública amb entitats, amb ciutadania i amb persones de prestigi. Penso en l'ICRA, amb l'UDG, és a dir, que ens permetessin tenir més coneixement de causa. He estudiat el deute. A veure, no soc economista, el partit que jo represento és un partit petit, no tenim diners per fer-nos pagar grans experts, hem pogut, amb amics, parents i coneguts, anar estudiant una mica aquest tema i la veritat és que tinc dubtes, no suficients com per aixecar un testimoni que jo no voldria, però sí que hi ha dubtes. A veure, què ha subvencionat l'ACA en obres que figuren en la deuta? Jo no he pogut contrastar documentació del que ha pagat l'ACA i del que es diu que Aigües ha pagat i que nosaltres hem de pagar. Per tant, com és bo no dir coses que no pots comprovar, de les propostes i dels números que m'ha passat la regidora, no he acabat d'aclarir aquests dubtes. Poder per temps, poder per capacitat. Per això m'agradaria que tècnics independents poguessin tractar aquest tema a bastament. La veritat és que no entenc el paper del vicegerent. Sí que entendria substituir el gerent actual i amb tota la cordialitat, però fins i tot com a símbol del canvi i del control públic. Després de tota una gestió, agrair-li els serveis prestats, però poder convindria posar un gerent nou, hi ha en el mercat de gerents gent prou qualificada, altíssimament qualificada, penso que fins i tot més qualificada que l'actual gerent, que podria fer aquesta feina. M'agradaria treballar molt més bé el que són aquestes tarifes amb alta, amb baixa, el corresponent amortització del que hem fet. Això hi ha dubtes seriosos. No es fa referència enlloc al manteniment de la plantilla de personal vigent el 31 de gener del 2012. Tots els grups municipals d'aquí defensarem condició sine qua non al seu lloc de treball.